La segona és un pla estratègic, pacte per Girona. Iniciar els treballs del nou pla estratègic del segle XXI, important, de l'àrea urbana de Girona. Amb una vicepresidència amb funcions de direcció executiva, li he preguntat si això hi havia algun sol pel mig, va dir que no, amb funcions de direcció executiva, no explica què serà la direcció executiva, per la que es designarà el portaveu del grup municipal del PSC. A mi m'ha cridat l'atenció, perquè és un tema important, comparteixo amb el PSC, que fer un pla estratègic és un tema important, però jo penso que un tema que afecta l'àrea metropolitana no s'hauria de tractar com a resultat d'un ple de cartipàs. L'àrea metropolitana és prou important com perquè vostè, el dia que vulgui, convoqui els alcaldes de l'àrea metropolitana, els consulti. Si els alcaldes de l'àrea metropolitana volen fer un pla estratègic, el farem. I la forma en què el farem sortirà del Consell de les Ciutats. Clar, si vostè va amb la carpeta sota el braç d'un pla estratègic en el qual ja té una vicepresidència donada, etc., no és el millor començament. No és el millor començament. Perquè canviar cromos no és el millor començament per fer un pla estratègic de l'àrea metropolitana.